Estem amb Carles San José, més conegut pel seu nom artístic San Josex, aquí al Casinet d'Hostafrancs, a Barcelona. Bona tarda, Carles. Bona tarda. Explica'ns, com et definiries? Arquitecte músic, músic arquitecte? Les dues coses. Em defineixo com a persona que fa arquitectura perquè és la professió que ha triat i que fa música perquè ha sigut una necessitat i una cosa que m'ha acompanyat tota la vida. Hi ha moments que soc més músic que arquitecte, hi ha moments que soc més arquitecte que músic. Això va com va. Si diries que la música és la teva passió? Sí, és més passió que res perquè, bueno, el que té la música és que és molt agradable pels sentits, no? Pel cos, per un mateix, pels sentiments. Si va bé, clar, si va malament també és difícil, si has de dependre de la música, però si tu agafes com algo que sigui bo pel teu esperit, mola. I l'arquitectura, en canvi, és més racional, és més freda, és més dura a vegades. Per tant, la música acompanya molt. L'única diferència és que jo tinc un nom artístic i soc conegut, però podria tenir un grup que féssim salsa i també em serviria. Com entens la teva música? És a dir, com és Sant Josep? Sí, és una barreja de les meves influències. Jo intento que soni música d'aquí, o sigui, una de les voluntats inicials era fer música en català que a mi m'agradava però que jo no sentia. O sigui, jo escoltava música en català però no trobava el que a mi m'agradava. Per tant, vaig decidir fer la música que a mi m'agradava però en català, no? I això significa música que s'identifica com alguna cosa d'aquí, en el sentit que reculli coses de la música tradicional, però que alhora tingui les influències de la millor música que jo conec i la millor música que pugui haver, no? Per d'alguna manera, doncs, ostres, fer una cosa en català que sigui agradable als sentits i que pugui escoltar tothom. Això, amb els anys, ha millorat molt perquè cada cop hi ha més escoles, hi ha més músics professionals, però clar, quan jo tenia 15 anys o 16, doncs no era ben bé el mateix. I per tant, aquesta era la voluntat inicial. I les influències són des de la música tradicional, passant per una altra música tradicional molt propera, que és el flamenc, passant per la música sud-americana, africana, també el blues. Hi ha molta influència, música índia, hi ha molta cosa barrejada, però al final el que intento és que sigui una cosa pròpia d'aquí. I si l'haguessis de categoritzar en algun gènere, aquesta barreja? Jo crec que és un folk però modern, diguéssim, és folk. És folk, a vegades rock, a vegades més autènticament folk, no? Però amb una visió musical, moderna, no buscant tampoc com imitar una cosa antiga perquè sí, no? Sinó és una revisió de la música folclòrica. En quin entorn et sents més còmode actuant? Jo em sento bastant còmode amb llocs no gaire més grans que aquests ja, o sigui, amb llocs o com aquest o més petit. Una cosa familiar. Sí, jo em sento, últimament, per exemple, me n'he donat que amb trio me sento molt a gust, perquè amb trio solen ser llocs màxim 200 o 250 persones. Jo em sento molt lliure a l'hora de portar el concert, de portar les cançons. Faig una mica de tot, soc l'home orquestra, no? A part del baix i la bateria, jo soc el que fa més la canto, toco, faig solos, faig de tot, no? Però, hosti, m'ho passo molt bé. I a més la connexió amb el públic és molt propera. Jo a les grans masses no sé què fer. Me sento incòmode, fins i tot. No és una cosa que jo gaudeixi especialment. M'agrada molt el contacte directe amb el públic, que se n'adonin que sóc una persona normal, que té els seus sentiments i que vegin això, una proximitat, no com una icona. Jo que això de les icones del rock, jo mai ho he entès ni m'ha agradat ni m'he sentit identificat. Has actuat en festivals com Primavera Club, Sanglar Rock, Pop Art. Què és el que et va cridar més l'atenció del Talant Music Experience? Bé, ostres, a mi que un lloc, des del meu punt de vista, que soc de l'Empordà, no? Tan allunyat, a més, en un lloc curiós, no? Diferent d'on toco normalment, que facin un festival i que tinguin les ganes de posar música i que la gent hi pugui venir i que fins i tot que la gent pagui, no? Ostres, això ho trobo extraordinari i a mi m'agrada molt. A mi, clar, jo soc de poble, per tant, tocar en llocs de poble m'hi sento supercòmode, perquè el tarannà de la gent és un altre caràcter, fins i tot amb la música. Els músics que són de poble es nota que són de poble, i els de ciutats també se'ls nota. I jo em connecto molt amb el poble, perquè jo soc d'allà, no? I per tant, encantat de participar-hi i encantat que es facin coses, que es facin festivals en llocs que no són Barcelona, Girona, l'àrea metropolitana. El dia 29 podrem gaudir la teva música en directe, en concert també amb Xavi Maresté, guitarrista també de San Josex. Amb què ens sorprendreu?
Bé, jo crec, clar, els músics, o sigui, els grups de música i els músics, al final anem a un lloc, mirem la sala que hi ha i depèn de la sala, doncs també fem una cosa, fem una altra. Ho adaptes. Al final tenim unes cançons, un repertori, una manera de tocar, però hi ha variacions i t'adaptes. Jo, abans d'arribar al lloc, fins que no arribo al lloc, no sé exactament no sé què faré. Sí que tinc uns recursos, tinc unes bromes, fins i tot, meves, no? Però no les repeteixo mai, és un estil, tinc un estil de presentar les cançons, una manera de fer, res més. I arribem al lloc i ens adaptem, fins i tot doncs, en Xarim que deies, o en Pep Mula o en Miquel, doncs segons el lloc també diuen, ostres, potser aquesta guitarra avui la tocaré menys, no? Aquesta guitarra no li va en aquest lloc. Són aquest tipus de coses que jo crec que és el que pot ajudar a aconseguir que hi hagi un moment que sigui màgic, perquè al final els músics el que busquem és que hi hagi alguns moments del concert que siguin màgics. No és com el teatre, que també hi ha aquests moments, però que el teatre es basa molt en el guió. Amb els músics és una altra cosa, és lleugerament diferent. Sí, tens les cançons, però la cançó, si la toques en un dia que tu no estàs d'acord amb aquella cançó, no transmets. I per tant és més important deixar-te endur pel moment i intentar estar en connexió amb la cançó, que no pas voler-te preparar una cosa molt, perquè després resulta que no hi haurà l'emoció que hi ha d'haver. És que és difícil, això de la música. Has estat mai al Pallars? Sí, sí que he estat. I com t'imagines? No m'imagino un lloc perquè no ho he mirat. No m'imagino a Talarn, no sé si he estat. Si vaig estar va ser fa molts anys de petit, per tant no en soc conscient. Home, m'imagino un lloc preciós, segur. Només faltaria, no? Bé, doncs ja ho sabeu, si us agrada el rock en català i teniu ganes de viure una experiència única, aquest juliol teniu una cita al Pallars a la primera edició del Talarn Music Experience. Us hi esperem. Gràcies, Carles. A tu.